Doncs del 10 al 17 de gener tenim cita, eh? Tenim la 7a edició de la Marató de Donants de Sang de Catalunya per part del Banc de Sang i de Teixits. Ja sabeu que sempre quan acaba el Nadal, doncs per aquesta època arriba una nova edició de la Marató de Sang, concretament es fa aquest divendres a Tarragona i es vol que sigui tot un gran èxit novament i de tot plegat en volem parlar i hem convidat i saludem a la doctora Núria Vilanova. Benvinguda, bona tarda. Moltes gràcies. Aquest mes de gener, com diem, és crític les reserves de sang, sempre quan acaben els Nadals, sí, per sempre. Què? Sempre, el Banc de Sang i Teixit sempre patim quan venen festes perquè és igual Nadal que l'estiu, que Setmana Santa, ens passa que hi ha una davallada, doncs nosaltres tenim una rutina per festes doncs, de fer vacances, no? I no pensem anar a donar sang. I un 25-30% tenim una davallada amb les donacions i clar, arribem ara al gener amb unes reserves molt baixetes. Per exemple, a dia d'avui estem a 6 dies de reserves. Quan nosaltres per estar tranquils ens agrada estar entre 10 i 12, imagina't, doncs estem a 6 dies. Aquesta remuntada que fem aquesta setmana de la Marató a nivell de Catalunya ens va molt bé per incrementar aquestes reserves. Heu detectat que respecte a altres anys, aquest mes de gener, la situació ha canviat, no ha canviat, o més o menys es manté sempre igual? Sí, més o menys es manté sempre igual. Arribem al gener amb les reserves molt baixes i per això aquesta marató existeix, no? Per poder una mica aquestes reserves poder-les omplir i és el que esperem fer aquesta setmana. Per què parlem de situació crítica? Bueno, perquè... Què és el que representa? Què és el que... Pues representa que, clar, pensa que cada dia Catalunya es necessita 1.000 donacions de sang, 1.000 persones que reben sang per diferents motius, no? I, clar, si les persones no anem a donar sang, doncs cada vegada es va consumint més aquestes 1.000 transfusions que hem de fer. I per això doncs, agrada estar en unes reserves bé per poder atendre a totes les persones que necessiten, a tots els hospitals. Ara comentava que la situació és crítica, com dèiem, sempre després de vacances, tant després de l'estiu com després del Nadal. No sé si millor o pitjor respecte a l'estiu. Bé, més o menys, més o menys. El setembre també arribem molt justets i el setembre, per exemple, aquí a Tarragona fem la marató de donació de sang a Tarragona, Santa Tecla, que la fem al teatre Tarragona, i la veritat és que és una marató que venen quasi 1.000 persones a donar sang i és una marató la més gran, diguem, de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, jo diria del món, perquè que un dia vinguin 1.000 persones a donar sang, doncs puguem estar molt orgullosos de la ciutat de Tarragona que ha aconseguit això, no? Que any rere any els donants aquell dia ja es facin com el dissabte abans de les festes de Santa Tecla vinguin aquell dia a donar sang. Ara comentàvem que aquest divendres arriba doncs, aquesta nova marató de sang. Quina és la dinàmica? Com funcionarà tot plegat? Bé, comencem aquest divendres, dia 10, fins al divendres, dia 17. Llavors estem als hospitals, doncs aquí a Tarragona estem a l'Hospital Joan 23, de dilluns a dissabte, de 9 a 2, i dilluns, dimecres i divendres estem de 4 a 8. I bé, doncs, és un dia que ens ajuden els voluntaris doncs, de Creu Roja, de l'Associació de Donants del Tarragonès i vosaltres, ens esteu ajudant molt vosaltres, perquè la difusió que feu als mitjans de comunicació jo crec que és bàsica perquè la gent se n'assabenti, no? que després de les festes tenim les reserves baixetes i necessitem augmentar-les. És important sempre aquesta difusió, aquesta pedagogia, però també és important la implicació de la gent. En aquest sentit, es pot dir que Tarragona és una ciutat solidària? Sí, sí, no ho dic. Tarragona és la ciutat amb més donacions en un dia d'Europa, de Catalunya, d'Espanya, del món, perquè jo crec que en un dia que vagin 1.000 persones en un lloc per anar a donar sang, tu t'imagines quantes persones són? És una barbaritat i ho fem i és un dia de festa sense incidències i sí, Tarragona és una ciutat molt solidària i bueno, esperem que aquesta setmana també ho demostri vinguent a l'Hospital Joan 23 a l'horari que tenim obert, com sempre. Quin és l'objectiu que es marqueu de nombre de donacions? Bé, l'objectiu és que si podem aconseguir 10.000
donacions, no?, aquesta setmana a nivell de Catalunya. Nosaltres sempre parlem a nivell de Catalunya. Jo sóc la responsable de donació de Tarragona, evidentment, escombro cap a cas, no?, Tarragona, però això és a nivell sempre de Catalunya. Nosaltres som un banc de sang públic, que depenem del CatSalut i és a nivell de Catalunya. Totes les persones que van a donar sang, avui, per exemple, jo 23, aquesta sang se'n va a Barcelona aquesta nit i allà és on la processen, la fraccionen, l'analitzen i és a partir d'allí on la reparteixen a tots els hospitals de Catalunya que ho necessitem. Clar, perquè a vegades fem donacions de sang però no acabem de saber quina és la seva destinació. Això com funciona una mica i com, sí. No sé si els grups de sanguinis també, hi ha alguns que se necessita més demanda que uns altres o... Bé, la donació de sang, ara avui per avui, sí que sabem on va, perquè quan anem a donar sang, des de fa quasi bé un any, el que fem des del banc de sang, enviem un SMS i quan la sang, doncs, ens la demanen diferents hospitals, necessitem tants A positius, tants O negatius, llavors quan surt la nostra sang que hem donat ens diu un SMS: la teva sang està sortint cap a l'Hospital Verge de la Cinta o cap a l'Hospital Joan 23 o cap a l'Arnau de Vilanova de Lleida. Vull dir, clar, rebre aquest missatge, aquest SMS, és que és tan... Aquell dia, bueno, no necessites ja res més de l'alegria que et dona de pensar, pues mira, aquesta sang, aquests 10 minuts que vaig perdre, se'n van ara a transfondre'ls en una persona i, pues sí, sabem on va aquesta sang perquè ara fem això. Això seria aquest canal anomenat WhatsApp? O és una altra cosa? No, això el WhatsApp és un nou servei que ho inaugurem ara amb aquesta marató, no?, que es diu WhatSang, i bueno, és el Banc de Sang serà el primer organisme de la Generalitat amb un compte oficial de servei al ciutadà a través d'aquest WhatsApp. O sigui, a través d'aquest número de telèfon, que és el 677-07-57, qualsevol persona pot fer consultes al Banc de Sang, i llavors disposa d'aquest canal de comunicació que és més àgil i proper, no? Per exemple, tu vols saber ara quin dia donarà, fins quina hora estarà obert l'Hospital Joan 23, doncs tu pots trucar aquí i preguntar fins quina hora, llavors te contestaran a tu només individualment. I és molt àgil i jo què sé, doncs mira, m'he pres aquest medicament, puc vindre a donar sang, no cal que vingui em diguin que no, pots preguntar-ho i et contestarem. Pues mira, podríem aprofitar ara que tenim els oients escoltant. Quines indicacions, quines recomanacions es fan abans de fer una donació? Quines persones, quins requisits s'han de tindre en compte? Bé, donar sang és molt fàcil, jo sempre ho dic, no? Qualsevol dubte que tinguem, anem i ho preguntem als professionals que estem al banc de sang, perquè a vegades ens pensem que no podem donar. Per exemple, jo he tingut una hepatitis i no puc donar. Això m'ha passat a mi moltes vegades. I si has tingut una hepatitis A de petit, sí que pots donar sang. Llavors, jo sempre dic, veniu i pregunteu, perquè a vegades tenim sorpreses i sí que podem donar, no? Doncs m'aprenc aquest medicament i no puc donar sang. Sí que pots donar, a vegades no, no? Nosaltres sempre ho contestem i, bueno, mira, a través d'aquest WhatsApp que hi haurà ara, també tots els dubtes que tinguin poden preguntar-ho i els hi respondrem. Suposo que això sempre és la importància, no?, de tindre cada cop més connexió directa amb la ciutadania i poder facilitar, precisament. Exacte, perquè a vegades dius, mira, si ho sé no hagués vingut, o a vegades jo que sé, he anat a un país, no?, que tinc que esperar un mes o tres mesos, o 4 o 6 mesos, doncs, bueno, ho preguntes i ja t'estalvies, doncs, a l'arribar al lloc i omplir la fulla, doncs, bueno, així ja ho sabrem. Sí, sí. Perquè a l'hora de fer les donacions, suposo que s'ha de fer d'alguna manera una inscripció prèvia, sobretot per evitar cues. Bé, sí, aquí poden fer també, també es pot demanar cita, i si no, venen, perquè nosaltres precisament quan hi ha una marató d'aquest tipus, o per exemple la marató de Santa Tecla, evidentment posem més personal, és una altra manera, posem més camilles, intentem que també les persones vinguin i no tinguin que fer, com que ja esperem que vindran més persones, de lo habitual no fer cues, no faran cues, no, no. Però poden demanar també reserva i tindran una camilla reservada. Clar, la importància també de l'equip que hi ha darrere treballant en tot plegat. Quants voluntaris, quantes persones formen part d'aquest equip en aquesta marató de donació de sang que tenim per enguany? Bé, voluntaris, doncs tenim la sort de tindre l'Associació de Donants del Tarragonès, que és una associació molt maca, amb persones que ens ajuden molt, i després també la Creu Roja, també venen voluntaris de la Creu Roja,
I bueno, el número exacte no te'l sabré dir, però fem una graella de voluntaris i aquests dies, quasi bé cada dematí i tarda, hi ha persones que ens donen un cop de mà això, animar la gent a que vingui a donar sang. Queda ben cobert o podem aprofitar també a fer una crida al voluntariat? No, i tant, i tant. Nosaltres, els voluntaris, són sempre benvinguts. No? I tant, com sí. Una altra de les novetats per enguany és que tindreu banda sonora. Sí, la veritat és que aquest any tenim l'Ildamil, que ha fet una cançó. Una cançó molt bonica i jo la primera vegada que vaig sentir és que em vaig posar en pell de gallina, allò que és molt bonica. Ell parla del seu germà, que també ha rebut sang i ha rebut un trasplant de moll d'os. I, clar, una persona que ha passat per això, no?, ho porta això a la sang i es nota ell aquest trap que ha fet, que ho sent i que esperem també arribar als joves, no?, que és la franja d'edat que sempre ens costa més arribar a les persones joves, perquè, mira, a vegades és falta d'informació. No hi pensem, doncs els joves tenim una altra manera de pensar, que a vegades quan dius cada dia necessiteu 1.000 donacions de sang, cada dia se transfonen a 1.000 persones, sí, llavors, bueno, intentar arribar i explicar-ho, no?, que passa això, i que persones com el germà del l'Ildami pues s'han salvat gràcies a un trasplant de moll d'os. I com el germà d'ell, moltes persones, molts joves i moltes persones estimades que ho necessiten. Clar, a vegades passa que fins que no ho vivim de prop, sí, o coneixem algun cas, no ens n'adonem de la importància real. Exacte. Jo crec que és això, no? Quan veus la bossa de sang que l'estan posant amb una persona, dius, doncs mira, si algú no ha baixat abans al banc de sang a donar aquesta sang, aquesta persona li posarà, i sobretot si és una persona estimada teva. A mi em va passar amb el meu home una vegada que, bueno, va estar ingressat, va estar, i li van posar plasma, i vaig pensar, igual aquest plasma és meu, perquè dono plasma i no necessito jo veure aquesta bossa, i gràcies a Déu no la vegi mai més, però sí que te'n dones compte que hi ha alguna persona que ha donat aquest plasma, aquesta bossa de sang per alguna persona estimada, i que en realitat és necessari, que és vida, la sang és vida. Sense sang no podem viure. Avui per avui, no, la sang artificial encara no existeix. Abans la tecnologia avança molt, però fins a aquest punt encara no. Diuen els canadencs que l'any 2025 ja hi haurà sang artificial. Ah. Però bé, jo, clar, ja estic veient que hi estem arribant, perquè jo fa anys, quan faig conferències i ho explico, no?, sempre hi ha aquesta data, no? A partir del 2025 els canadencs diuen que ja hi haurà sang artificial, i jo sempre ho veia molt lluny, i ara dius, bueno, clar, si està, queda més a prop, si està aquí el 2025, bueno, ojalà que sí. Ara comentaves la importància, no?, també d'incidir en aquestes campanyes dirigides als joves. Quin seria potser el perfil més freqüent dels donants? No sé si homes, dones, quines edats... Bé, per estadística donen més sang una edat, doncs, intermitja, no? 45, 55, són la franja d'edat que tenim més donants. Homes i dones estan una mica a la part. I sí, els joves ens costa molt, per això nosaltres ens movem molt a nivell d'escoles, fent projectes d'aprenentatge i servei, als instituts, a les universitats, una mica passar aquesta informació, no?, a la gent jove que sàpiga que aquesta sang no es pot fabricar i que és molt important des de petits que siguin solidaris, no?, també. I després la donació de moll d'os que t'explicava, que ha rebut el germà de l'Ildami, que la donació de moll d'os, els donants tenen que ser de 18 a 40 anys, tenen que ser persones joves. I clar, com més persones estiguin dintre d'aquest banc de mèdula òssia, més probabilitats que les persones que tenen leucèmies i càncers a la sang i que necessitin un trasplantament, doncs pugui ser, perquè això és a nivell mundial, internacional, aquest banc de mèdula òssia. Llavors, és important que arribi a tothom aquestes necessitats, i els joves. Aquesta donació potser és menys coneguda, no? En què consisteix o com ho podríem explicar? Bé, la donació de moll d'os, en principi, és omplir un qüestionari, no?, un consentiment informat amb les teves dades, i traiem una mostra de sang. Aquesta mostra de sang se'n va, diguem, amb un aparador, amb un escaparate de tot el món, i tots els metges que necessiten fer un trasplantament de moll d'os busquen a veure si tu, aquest DNA teu, és compatible amb algú dels seus malalts. Si ho és, te tornen a trucar, te fan una altra analítica,
I si ets compatible, perquè clar, és molt difícil, entre germans no ho som, això que tenim una carga genètica, que tenim la probabilitat. Llavors imagina't amb una altra persona d'una altra punta de món, però bueno, hi ha moltes persones que se salven gràcies a aquest Banc Mundial de Mèdula Òssia. I llavors doncs, la manera de fer-ho, ara el 90% és a través de via perifèrica, com si donessis sang. És molt fàcil, és com si donessis plasmaferesis, que ara també fem moltes donacions de plasma, doncs és una aferesis, diguem, però llavors el que traiem només és cèl·lules progenitores. Et fan punxar un medicament uns 5 dies abans que fan que les cèl·lules progenitores vagin a la perifèria, diguem, i al cap de 5 dies doncs, fas l'extracció i són 3-4 hores que has d'estar a Barcelona, això sí, ho fan a Barcelona, però bueno, salves una vida, està claríssim que salves una vida. I això, doncs, animem els joves que cada vegada hi ha més que venen a fer aquesta donació de medula òssia. Depèn de la malaltia que tingui, a vegades pot ser a través d'una punció a la pelvis, però bueno, avui per avui, quasi bé el tant per cent és sempre a través per via perifèrica, com si donessis sang, però estàs unes horetes més. És una punxada, una Exacte. Extracció de sang, però que va a diferents destinacions. Exacte. Uh-huh. Comentàvem el destacat involucració no, de la ciutat de Tarragona en les diverses maratons que s'han celebrat. A nivell de tota Catalunya, ja parlant generalment, en els darrers anys, quin balanç feu, quina evolució ha fet i en aquest sentit, quina previsió hi ha pels anys venides? Bueno, el que és la Marató de Catalunya, nosaltres ens hem fixat un objectiu que si vinguessin 10.000 persones pues, ens quedaria molt satisfet i molt contents, no? Bueno, hi ha anys que no hem assolit el repte que ens han posat i hi ha algun any que sí, que inclús l'han passat. A veure aquest any com va. Ojalà que sí, que arribem a aquestes 10.000 i les puguem superar. Doncs ja per acabar, aprofitem a fer una crida. Bé, doncs sí, animem a tothom que vulgui venir, que estarem als hospitals, a Joan 23 i també a Sant Joan de Reus, que estem dimarts, dimecres i dijous, també de 9 a 2 i el dimarts i dijous de 4 a 8, i a la Verge de la Cinta Tortosa, que estem els dijous també de 9 a 2 i de 3 a 7. I, bueno, els animem a que vinguin, que es quedaran molt contents i molt satisfets després d'haver-ho fet i que això, que la sang no es fabrica i que gràcies a que els nostres braços que parem es poden salvar moltes persones. Doncs a Núria Vilanova, que ha passat avui pels micròfons de Carrer Major per explicar-nos aquests detalls i aquestes fites que es marquen per aquesta 7a edició de la Marató de Donants de Sang de Catalunya del Banc de Sang i de Teixits. Gràcies per haver-nos acompanyat. Esperem que aquesta fita de les 10.000 donacions sigui tot un èxit, que es pugui complir i que puguem explicar properament. Moltes gràcies a vosaltres. I vosaltres ja sabeu, animeu-vos a fer aquestes donacions sempre tan necessàries. No esperem que sigui nosaltres mateixos o els més propers els que ho necessitem per poder-ho viure amb carn pròpia.